D'aquesta paleta surt el color que més s'utilitzarà al món aquest any. Es diu Pepa Poc, una artista de Barcelona, la única a tot l'estat que forma part de l'ICA, la International Color Authority, una institució privada que ve les seves prediccions de color a més de 5.000 empreses de tot el món. Som 15 persones de 15 països diferents que ens reunim un, dos cops a l'any a Londres i eh, fem un conclave i decidim els colors és la revista que es distribueix a tot el món amb els colors d'aquesta temporada. A la portada, una fotografia d'aquest quadre pintat aquí, a la Costa Brava. Les prediccions de colors fan amb dos anys d'antelació. El d'aquesta temporada... Entre un turquesa i un blau bebè, és un blau amb llum, donant-li una mica d'intensitat. Jo el titulo blau Costa Brava. L'Escola de Disseny de Sabadell adapta el color a Espanya. Els seus sociòlegs estudien a través d'enquestes com les del CIS, el nostre estat d'ànim i com ens influeixen els colors. És una tendència basada en el concepte de memòria i diàleg com un homenatge, entre comillas, al moment social i cultural que vivim en aquest moment. El color de l'any ens arriba primer a través de les revistes de tendències, després a través dels complements, a la roba, a la decoració i finalment ens el trobem fins i tot a la sopa.